El proper 20 de novembre farà 40 anys de la mort de Francisco Franco, l'últim dictador de l'Europa occidental. Per recordar els bombardejos a Barcelona durant la Guerra Civil, l'última acció de cronistes de carrer es du a terme aquí, a la plaça del Diamant. Ara mateix veiem com es fan un seguit d'activitats. Aquí darrere meu estan realitzant una sèrie d'entrevistes, aquests testimonis de la Guerra Civil i també de l'època franquista. Ens trobem amb Jordi Guixer, que és el director de l'Observatori Europeu de Memòries. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com s'ha organitzat aquest acte? Com funciona? Bé, doncs aquests actes al carrer pretén ser la recuperació, diguéssim, de la memòria ciutadana, una espècie de performance que interpel·len la ciutadania de totes les edats, des de la gent jove fins als testimonis que van viure aquests fets aquí a Barcelona, a través d'un cicle molt més ampli que és preguntar-se què passa amb aquesta democràcia que fa 40 anys que va viure la mort del dictador, que va governar durant 40 anys el nostre país. I aquesta activitat d'avui forma part d'un programa d'activitats més extens? Sí, és un programa d'activitats on, òbviament, com que som Universitat de Barcelona, no podia faltar conferències i ponències exclusives sobre història i memòria, però després també fem un cicle a la Filmoteca sobre cinema i franquisme i transició, i després també fem una exposició molt interessant al Museu Marítim de Barcelona. I per fer aquest acte d'avui s'ha triat la plaça del Diamant, perquè aquí és on va començar tot. Sí, de fet, les actuacions de cronistes al carrer hem triat llocs emblemàtics de Barcelona, on també l'Ajuntament ha col·laborat, i vam començar fent un acte també molt simbòlic, molt emotiu, a través de la presó de dones de les Corts, al districte de les Corts, davant del monument que hi ha ara. Després també a la presó Model, sobre el tema de la repressió franquista, a la Universitat de Barcelona, sobre les lluites d'estudiants i les vagues de finals del franquisme, i després també un altre lloc tan emblemàtic com la plaça del Diamant, al voltant dels bombardejos de finals de la Guerra Civil. Doncs moltes gràcies, Jordi. Anem a veure uns d'aquests testimonis de la Guerra Civil i del franquisme, a Carles Gorgas. Molt bona tarda, Carles. Bona tarda. Vostè va viure a l'època de la Guerra Civil i del franquisme. Em deia fa una estona que el que més recorda és passar molta gana. Molta gana, principalment al final de la guerra, perquè tothom ens donava l'esquena, perquè tothom... Era un partit feixista aquí i tots van guanyar. O sigui, els feixistes no estàvem raconats. I un dels episodis que més recorda dels bombardejos d'aquí va ser que va passar un obús per la seva habitació del primer bombardeig de Barcelona? Ah, sí? Va venir pel Marc. I sembla que va venir per l'Elizalde, que estava al passeig de Sant Joan, i es va desviar una miqueta i va arribar al carrer Santa Creu, que darrere que hi ha, al parròquia, un convent, i cap al final va donar l'abús sobre el convent aquell. I nada menys va passar pel davant de l'habitació on vivia la meva mare, que va descansar. Doncs moltes gràcies, Carles, per compartir aquesta experiència amb nosaltres. Estem aquí fan aquestes activitats i ara mateix estan fent diferents entrevistes, com dèiem, a testimonis de la Guerra Civil i del franquisme, que recolliran en un vídeo documental que passaran el proper 5 de novembre.